Us fa una beguda? No tenim beguda. Però si acabes de beure aigua. Sí? Mireu! És un papir. Que maco! Si s'assembla a les meves pulseres. Oh, quina por, quina por! No, Àfrica, tu ets molt bromista. Anem a veure l'Àfrica? Sí, Vale. vinga, anem. Hola. Àfrica, on t'havies ficat? És que creia que havia una beguda i què saps? Bueno, escolteu, jo m'estic una mica que si no, la meva americana s'arruga. Què pot ser? Ai, què fem? Laia? Eric, on ets? Àfrica, Eric! Àfrica! Corre, agafeu-vos! Agafeu-vos! Eric, hola! Què tal? Quin susto, eh? Em compres una beguda, no? No. Ah, Àfrica, què? una beguda ja gran? Mira, no sé la foto! Ah. Àfrica. Mira, mira, una bola! Àfrica, una bola! Per què et perseguia? Sempre causant problemes. Però, Van jugar! és que em feia gràcia, saps? No, però no! Trenquis! Ah. Em servia a mi, eh? Però no te l'ha de donar. No, que no! Àfrica! Per què m'havem metut en aquesta trampa? Com la traurem d'aquí? No sé. La beguda! Però que no tenim! Aquí hi ha una clau. La prova? Sí. Què passa? No. Aquí no entra. A veure? No, tampoc. No, mireu, aquí n'hi ha una altra, a veure? Sí que és. Vinga, sí que és. Però per què no ens ho has dit? No, però surt per dalt. Surt per baix, que si no encara causaràs un problema i les meves arrugues... Bueno, què li farem? Ai, bueno. Mireu, un sarcòfag. Que xulo. Però no, mireu, una palanca, a veure? Quin mal. Estem fent mal al turmell. Ja. No, estem fora! Ve. Quin rotllo! Ara la beguda que diu que sí, no? Té. És una ampolla de... Te la dono perquè quan una amiga... No, Àfrica, no! Aigua de crema. No! Àfrica, para allà! No! La beguda! Anem a comprar-te una altra. Sí, vinga. Vinga, anem. A veure, Quina quina vols? Aquesta. Quan val? No sé, posada... 50 euros. 50 euros? Però si no tenim!